Hola, sóc la Montse Marcet i sóc llibretera. Lectors al Tren és un projecte amb el que trec els bons llibres de la llibreria. Escoles, centres cívics, centres de psicologia, biblioteques... que necessiteu o vulgueu treballar una temàtica o matèria a través dels llibres i àlbums il·lustrats, em demaneu el tema i jo us busco, selecciono i trio els llibres i us els vinc a explicar a casa vostra. Els mirem, comentem i contrastem, i els que us agradin, us els venc. La TV Animalista em va demanar que preparés una maleta de llibres que parlessin d'animals des d'una perspectiva ètica. El capítol que explicarem avui de la maleta és el que jo he agrupat amb el títol de Ens ajudem, som un tot, que una mica és la idea és explicar doncs, que els animals i les persones doncs, poden ajudar-se i conviure de manera amable. Comencem amb Una pequeña casa en el bosque. És un llibre de la Jutta Bauer, editat per Loguez. I en aquesta història, que és una història molt senzilla, amb uns dibuixos molt contundents, de fet, el que ens expliquen és una història d'animals que necessiten fugir d'un caçador, que es van refugiant tots en una casa, que són diferents animals que entre ells podrien ser depredadors, però que acaben sent doncs, amics, i el millor de tot d'aquesta història és que al final del conte, on el caçador arriba a la casa, que també està, doncs, té gana, està perdut, demana ajuda, i aquest caçador, que fins ara perseguia els animals, entén doncs, que s'ha de fer amic seu i que han de conviure i compartir doncs, el menjar sense molestar-se els uns als altres. I també el Lucas i el Ruiseñor. El Lucas i el Ruiseñor és un llibre editat per Ecaré, escrit per Antonio Ventura, i amb aquestes il·lustracions tan pictòriques i tan espectaculars, de fet, la història que ens explica és la d'un senyor que viu a casa seva amb el seu gat, conviuen, comparteixen un espai i un temps, i ocasionalment en aquesta casa, amb aquest gat i aquest senyor gran, hi apareix un rossinyol. Aquest rossinyol, el gat, d'entrada, el veu com un intrus, no vol que estigui, que li prengui una miqueta allò, aquest instint de possessió que tenim tant les persones com els animals, em sembla, en certa manera. Allò, doncs, aquest senyor és meu, no vull que comparteixi, no vull compartir-lo amb aquest ocell, però aquest gat, una mica, doncs, que també d'entrada ens sembla que és un enemic d'aquest ocell, acaba acollint-lo una nit que fa fred, que plou o que neva, i que aquest ocell demana refugi en aquesta casa i en aquest espai que comparteixen, i aquesta imatge que ens ensenya d'aquest gat que salta sobre de l'ocell, que ens pensem que se l'anirà a menjar, de fet el que fa és anar a obrir-li la porta perquè també pugui entrar en aquesta casa i aixoplugar-se i compartir aquest espai.